Bé, jo crec que ja podríem anar començant, perquè veig que no hi ha més gent a la sala d'espera. Bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per assistir a aquesta tercera i última jornada de Monze. Per fer una miqueta de repàs i posar-nos en context, per les que no vau assistir, a les jornades passades vam presentar el projecte i sobretot també vam treballar les barreres que ens trobem a l'hora d'implementar comunitats energètiques, no? Per això vam crear un espai perquè les diferents entitats que esteu aquí diguéssiu la vostra, no? Un espai de cocreació. Doncs, arrel d'aquestes dues jornades ens va sortir aquesta tercera per la necessitat d'adreçar les comunitats energètiques no només des de la vessant tècnica, sinó també des de la comunitària. Ens hem convidat tres cooperatives diferents, que són Espai Ambiental, que ve la Jennifer Coronado, Batec, que ve la Gaia Dèlia, i la cooperativa La Fàbrica, que ve l'Àritz García. Tot això perquè ens expliquen experiències i sobretot la seva perspectiva en gestió comunitària, participació ciutadana i facilitació d'espais. Com he dit, aquesta sessió neix perquè moltes entitats remarcaven la manca d'eines pel que fa sobretot a la part organitzativa, a la part de mediació, a la part de dinamització d'espais, normalment és on s'encallen totes aquestes iniciatives. Doncs amb aquesta sessió el que pretenem és aconseguir aquesta mirada tan necessària i transversal a les comunitats energètiques. Doncs al final, després d'aquestes tres presentacions, aprofitarem també per presentar-vos l'eina que farem servir perquè l'elaboració d'aquest model de negoci, que és el Monze, per qui no ho coneixeu, sigui veritablement oberta i, sobretot, participativa. Doncs, dono la paraula a la Jennifer Coronado, a la cooperativa d'Espai Ambiental. Hola. Després seguiran la Gaia i l'Ari. Et sento molt fluixet, per cert. Les altres, com em sentiu? Digues, Marc. No, abans de res, perdona, Jennifer. Abans de res, informar-vos que la sessió està sent gravada. I, per tant, aquells que no vulgueu ser vistos, doncs millor que pareu la càmera, d'acord? La sessió d'aquest, doncs, ja veurem si després es presenta o què, però, bueno, en qualsevol cas ens serveix a nosaltres per fer acte de la reunió, d'acord? I res, ja no interrompo més. Les altres em sentiu bé, a part de Jennifer? Sí, vale. Sap bueno, greu, Jennifer. Tingueu en compte de que, no sé, potser és que tenia oberta fa un moment el Jitsi, potser és que fa vegades fa com creuament, però ja hauria d'entrar a sortir, però bueno, ja ho faré. Si no, hauré de parar l'orella. Vale? Vale, doncs comparteixo pantalla, val? Del... Un moment. Vale. A veure, es veu bé. Volia ficar... Bueno, no puc posar perquè es vegi tot, però... Ara. Doncs, bon dia, què tal esteu? Us vinc a explicar una mica bueno, que fem Espai Ambiental Cooperativa i quines eines de treball metodològiques en relació a la gestió comunitària i participació ambiental fem servir. Doncs nosaltres som una cooperativa sense ànim de lucre que vam néixer el 2004. Nosaltres vam néixer arran d'una reivindicació veïnal que a Sagrada Família, que les entitats veïnals volien una aula d'educació ambiental al barri de Sagrada Família amb visió territorial i social i d'aquí va ser neix el nostre tarannà de treballar d'aquesta manera en base de barri. Nosaltres treballem per la transició ecològica i ecosocial a través del desenvolupament de projectes comunitaris i educatius. Doncs, dintre dels projectes que portem nosaltres actualment, doncs, que en concret els que tenen implicació comunitària són sobretot l'Aula Ambiental de Sagrada Família. Ara comencem a gestionar l'Aula Ambiental de Sant Andreu, el Pla Comunitari de Sagrada Família, que el portem amb una visió ecològica i amb unes ulleres verdes, que diem nosaltres. I també ara mateix hem desenvolupat una guia per crear unes xarxes d'aprofitament alimentari i comunitària des dels barris, que es presentarà en el marc de la capitalitat de l'alimentació sostenible, el Renova la teva roba, que és un projecte d'una xarxa d'intercanvi de roba, el Parking Day, que també és un projecte bueno, que congrega totes les entitats de Barcelona per reivindicar més parcs i jardins, i també projectes d'aprenentatge i servei comunitari sobre els residus de les joguines. Com veieu, són bastant diferents entre si i tenen molt en comú a la vegada. Val.
Nosaltres el que volem perseguir és el concepte de sostenibilitat forta, no? I en aquest sentit pensem que és important fer-ho des dels barris. A mi m'agrada molt la definició de que sobre un barri sostenible és aquell que promou les persones i els comerços locals que treballen per millorar el medi ambient a l'àmbit veïnal. Pensem que si volem reduir el consum i si volem pensar les desigualtats socials del món, hem de fer-ho des dels barris, no? Des del capitalisme verd, doncs no hi ha aquesta democràcia, no hi ha aquesta governança i no podem avançar per aconseguir aquesta sostenibilitat forta i social. Pensem que doncs, això, que la creació d'una xarxa o comunitat que enforteix i empodera i alhora promou la sensibilització i l'educació. O sigui, una altra manera de fer educació, d'acord? Aquesta manera de... no és la típica d'anar a classe i marxar, sinó que és una manera de fer educació i sensibilització i compartir des del territori és també crear consciència, no? Sobre això, sobre la sobirania alimentària, ecològica, medi ambient i també l'ecofeminisme. Doncs això, per a nosaltres, què és l'acció comunitària? Doncs és un procés d'autoorganització d'una comunitat, ja pot ser població, equipaments, entitats, col·lectius, per l'impuls d'iniciatives que donin respostes a les necessitats i els problemes de la població. Els objectius molt importants en l'acció comunitària és la millora de la qualitat de vida, la inclusió de la cohesió social, la millora de la governança i la sobirania a través del protagonisme dels vincles socials. Què cal fer perquè funcioni una comunitat? Creiem que bueno, l'enfortiment comunitari sempre té una dimensió política i aquesta dimensió política ha de rejar sempre des d'una organització perquè funcioni. Aquesta mobilització, articulació de les demandes o propostes, però sobretot pensem que l'organització és la primordial, no? Una bona organització. I doncs això, i important per començar, és detectar persones, grups, entitats i equipaments del barri amb interès per la sostenibilitat i trobar-se amb elles. O sigui, creiem que és com primordial tot això. També, bueno, us volia explicar, aquestes són frases del Joan David Tàbar, que era un professor meu de sociologia, i medi ambient i participació ambiental, que deia que jo crec que és molt important de transmetre sobre que un individu participarà per la millora del medi ambient i la sostenibilitat en tant que percebi que aquests problemes són prou importants o reals per justificar l'esforç personal. O sigui, sí que hem de moure la percepció i les consciències per poder mobilitzar a més persones. Doncs, tenir en compte que les aportacions que pot exercir un individu en un grup de treball és molt més gran també en associacions petites. Jo crec que aquests dos conceptes, que moltes vegades ens oblidem quan, no, a la pràctica, de que al final hem de moure consciències, no? I quan movem consciències és quan ens organitzem. I també, si veiem que hi ha gent organitzada, també ens animem a participar. També... coses a tenir en compte pel que fa a la participació, segons els sobirats també, que ja existeixen persones autònomes, diferents i igualitàries a la forma de participar. Això és molt important. Autònomes, què vol dir? Autònomes són les persones que sempre participen. D'aquests segur que n'heu vist. Aquelles que van a todo, que no se pierden nada i que estan hiperimplicades. Però no tothom funciona així. Després hi ha les igualitàries, les que bueno, pues ho fan després de la feina i que funcionen poquet a poquet, tenen alts i baixos, a vegades funcionen molt, si estan molt implicades i els motiva molt un tema, i les diferents són les que mai participen ni participaran. I d'aquestes, sempre nosaltres, per quan fem comunitats, el que hem de promoure és que hi hagi persones, a les autònomes sempre les tindrem, però ens haurem d'adreçar a les igualitàries si volem augmentar la participació. I quan pensem i elaborem noves estratègies, és important tenir en compte el grau de coneixement també en relació als objectius a seguir. Vull dir, si tenim, per exemple, hi ha temes que és més fàcil que la gent s'apunti. Per exemple, el tema d'alimentació, la gent té un gran coneixement, no superespecífic, però no els cal una gran formació. Però, en canvi, sí que potser amb els temes energètics
cal tenir un grau, un gran coneixement, no? Llavors, hem de ser, per, quan elaborem aquestes estratègies, hem de tenir molt en compte doncs això, el grau de coneixement, no? De, no sé, jo sempre penso en mi mare, no? Mi mare, sí. En esta forma de participar en esta comunidad, fa falta molt coneixement. Mi mare va participar, sí o no? Pues, bueno, és molt important tenir en compte, no? Perquè potser hi ha molta gent que li tira cap enrere, no? Perquè fa falta un gran coneixement. I doncs, també una altra qüestió important és que existeixen millors perfils ambientals que d'altres. Això què vol dir? Tenim diferents, o sigui, segons els valors i els hàbits i el nivell d'informació tenim diferents bueno, perfils que puguem, que puguin venir i que puguin venir a participar, no? Llavors, normalment les persones que tenen hi ha persones que tenen molts hàbits ambientals, però pocs coneixements o poca informació, com podrien ser normalment la gent gran i sobretot dones que tenen a casa molts bons costums en relació al consum, al reciclatge, però que no tenen molt nivell d'informació, no? I per altra banda, doncs, hi ha gent que té molts valors i que té molt nivell, i això també estarà bé. Els que ens costarà més són els escèptics, que no tenen ni bons hàbits ni valors. Canviar els valors és més difícil. Però si en canvi això, què serà més fàcil per nosaltres per incloure'ls a la participació? Doncs la gent que només els que tingui els valors inclosos, que tingui aquesta consciència ambiental i que al final només el que hem de canviar és, i és més fàcil formar i informar. D'acord? I així com a resum de les coses que personalment trobo que m'he trobat en relació perquè funciona una comunitat, és que crec que és molt important i té relació amb el que us he explicat, doncs que cal aprofitar les sinergies existents d'un territori per fer la xarxa. O sigui, si comencem de zero un lloc, no espiro, doncs com que no funcionarà o costarà més. Llavors hem de veure que funciona prèviament. Doncs això, cal crear un grup impulsor i un grup impulsor que tingui coneixements del tema o que es vulgui formar. També és important després pues, que hi hagi un espai de governança horitzontal i també amb lideratges compartits, amb comissions de treball, això que us deia de, que funciona millor si es treballa en grups petits, no? A la que hi ha molta participació però hi ha grans grups, doncs el nivell d'implicació i el sentiment de pertinença es difumina. Perquè nosaltres el que pensem que cal promoure la motivació i això també està amb un sentiment de pertinença profunda al grup. Doncs això, sentir que formes part d'una comunitat també i que les teves demandes són escoltades, no? Per justificar l'esforç personal. I també crec que és molt important que a vegades jugo amb això moltes cops, dir, la gent ha de sentir que s'està perdent alguna cosa. Funcionem psicològicament molt així de s'està coent alguna cosa i jo me la perdo. No? De, com, per què funcionen les reunions? Perquè sentim de que hi ha una cosa que s'està movent, que és transformadora, que és motivadora i que, si, que segurament acabi quallant en alguna cosa viable i senzilla i que amb fruits, i que això no m'ho puc perdre, no? I sobretot això que us he dit abans, que cal una bona organització i que pot ser acompanyada d'especialistes a vegades o no. És a dir, nosaltres amb el pla comunitari, nosaltres som especialistes i acompanyem a les entitats. La idea és fer tipus mentoratge, que tu vas acompanyant, promous, però un dia deixes d'anar. O sigui, la idea d'un pla comunitari és tu... bueno, pues, mobilitzes a la gent perquè creus, tens un facte de que hi ha alguna cosa que funcionarà, potser funciona, a vegades no ens funciona, però perquè arribi un dia de que nosaltres desapareixem, ¿vale? I jo crec que és com interessant aquesta figura. I bueno, això, tot això recull una mica el que us he explicat i jo crec que és important també el tema de la, tota la feina reproductiva, moltes vegades ens fixem en la part productiva, no? De pues, governança, economia, jo que sé, arquitectura, no sé, m'imagino coses com més tècniques, però que també en la participació cada vegada l'ecofeminisme està agafant més pes és el tema dels espais
doncs això de cures, de les feines reproductives, de què estan passant amb els rols, de ja que això s'està fent cada vegada més feina i després depèn de quins temes ambientals s'ha de cuidar, no? També doncs, en el paper dels rols de les dones i aquestes qüestions. I bé, bueno, jo ja acabo, espero haver estat breu i ja està. Gràcies. Moltes gràcies, Jennifer. Sí, perfecte de temps. Aquí farem ara obrir torn a preguntes ara entre presentacions i després obrirem una miqueta de debat. No sé si hi ha alguna mà aixecada per fer alguna pregunta sobre les reflexions que ha fet la Jennifer. Aniol ha aixecat la mà. Endavant, Aniol. A veure si no sé si em sentiu, perdoneu. Apropo l'orella. Si em sentiu? Sí, vale. Vale, Jennifer. Molt interessant la presentació, m'agrada moltíssim, moltes gràcies. M'interessava molt la part d'escèptics que has dit, que és un públic objectiu que segur que ens trobarem. Creus que, perquè crec que la presentació, clar, en el teu entorn és molt en la conscienciació ambiental i aquí, vulguis o no, doncs estem jugant en un model de comunitats energètiques, amb autoconsum, l'objectiu és desplegar doncs, una tecnologia renovable amb acceptació de la població. I aleshores la meva pregunta és si creus que canviant de missatge en el sentit de que si identifiquem bé aquests grups i en un grup escèptic doncs, no li parlem tant de la conscienciació ambiental, però sinó dels beneficis econòmics, de la resiliència que tindrà la seva comunitat i de més, doncs es podrà també atacar en diferents fronts aquests grups que a nivell de conscienciació ambiental són més difícils d'arribar. Vale, bueno, el que jo sé de la teoria de participació és que és millor no posar energies en els escèptics, vale? Però no vol dir, clar, però això, tot això és teoria i al final el tema social és provar i error, vale? Llavors, podem provar, a veure que... La qüestió és que segurament no hem de fer el mateix, això estic convençuda. No podem fer el mateix amb una persona que té uns valors a una persona, amb una persona que no els té. O sigui, segurament els canviarà. Com els canviaria? Pues jo crec que amb un canvi social i amb un canvi social que no tenim. I potser amb el 15M vam tenir una mini revolució amb això i molta gent va canviar i es va començar a organitzar, però actualment no estem socialment, no? El que és aquest anàlisi materialista del que, d'on estem actualment ens diu de que estem en un moment no molt àlgid per canviar valors i molt... Segurament això va també per cicle, segurament que quan acabem de sortir de la pandèmia pues, anem i tinguem una altra primavera com la del 15M, és possible. Però actualment potser és cremar-se i llavors el que hem de fer és no... Bueno, no continuar, o sigui, fer alguna cosa diferent, no desanimar-nos i jo crec que provaria. O sigui, provar sí que provaria. I una pregunta. M'ha interessat molt també el que has comentat d'aquesta sensació de que s'està coent un fet transformador i que me l'estic perdent. Fins i tot conec el terme en anglès que es diu fear of missing out i és psicològicament reconegut. I la pregunta és quin llindar hi ha entre atraure, per exemple, gent que té aquesta sensació i la conseqüència d'excloure'ls, no? O la sensació de sentir-se exclosos. És a dir, com podem equilibrar aquest concepte? Clar, això és... bueno, és aquest tema és com pues, això, sobretot passa amb esdeveniments i coses així, no? Jo crec, per exemple, això, el 15M va ser com un gran esdeveniment, no? Al final, quan... I crec que funcionem psicològicament molt així, no? De dir, bueno, i sobretot amb objectius i retorn, no? Això que us deia de l'esforç individual, que al final, o sigui, al final som, o sigui, jo crec molt en la comunitat, però al final sí que és veritat que hi ha un transform psicològic de que hem de, no? De que hem d'anar cap a, bueno, que al final necessitem que hi hagi potser és un reconeixement públic, no sé, però... Llavors, com
què podem fer, no? Per, la qüestió està a vegades tenir un facte. Hi ha coses, no sé, jo m'imagino... És una comparació una mica tonta, però tinc un amic que va dissenyar ell el tema de, com es diu, de los escape rooms. I quan el va dissenyar el tema dels escape rooms, no era el moment de fer-ho. Després ell diu que hagués dissenyat els escape rooms un any després i potser s'hagués forrat, saps? Què vull dir? És que potser és el moment. I era un moment social. I aquell moment social, doncs, ell no acertó. I en canvi, un any després, doncs, li hagués anat molt bé. Pues amb tema de participació, pues és que és una mica el mateix. I també jo crec que hem de defugir a que el màrqueting no funciona. I crec que tenim també les persones organitzant-nos moltes eines per poder fer que al final puguem transformar les coses. O sigui, és com el pez que se muerde la cola, creo jo, saps? Quantes més coses movem, més ens organitzem, més atraurem a que es moguin més coses. O sigui, no ens podem quedar quietes perquè llavors és quan, pum, ens tombarien tots els projectes. Molt bé, no sé si hi haurà alguna pregunta més. Molt interessants les reflexions, Jennifer, sobretot en les diferents realitats i formes de participar. Hi ha alguna pregunteta? Molt bé, doncs li dono una paraula a la Gaia Dèlia, que és la coordinadora de la cooperativa de segon grau o cooperativa de cooperatives, que sona més romàntic, BETEC. Endavant, Gaia. Bon dia, gràcies per convidar-nos i gràcies a la Jennifer, perquè crec que ha estat una superbona exposició, posant un munt de conceptes sobre la taula, que intentaré anar recuperant. Primer, però, m'agradaria presentar una mica BETEC perquè enteneu... qui està parlant i de què estem parlant i aleshores aterrar una mica a com ho veiem nosaltres des de la pràctica dintre del sector energètic. Sí que és veritat que parlarem molt des de l'experiència de les cooperatives que en formen part. Jo veig per aquí, bueno, per suposat, la gent de Ceba que està aquí organitzant, però també la gent de Simut, veig altres cares també dintre de BETEC. Més com el plantejament des de l'experiència que elles porten des de fa molt de temps dintre del sector energètic i com es planteja BETEC afrontar en concret l'àmbit de les comunitats energètiques locals, però en general tot el tema de la transició energètica des de model distribuït, participatiu i democràtic com a eina de transformació també ecosocial. Va, intento compartir-vos pantalla, a veure si funciona tot bé. Ui, bueno, us heu parat totes, no sé si m'esteu veient. Si algú... Et veiem i et sentim. Perfecte, vale, molt bé, gràcies. Doncs això, com deia... Com ens presentava abans el Paco, BETEC és el Pol Cooperatiu per la Transició Energètica, és un espai d'intercooperació. Ara sí, és que ha trigat una mica, perdó. Sí, us havíeu parat. Bueno, ara us veig, us sento i espero que em veieu i em sentiu. BETEC és el Pol Cooperatiu per la Transició Energètica, és un espai d'intercooperació que es troba en fase de consolidació i, per tant, també d'adquirir forma jurídica pròpia, com deia el Paco, una cooperativa de cooperatives i associacions i altres fórmules jurídiques dintre de l'economia social i solidària. BETEC no només és un projecte dintre de l'àmbit energètic, sinó que és un projecte d'intercooperació socioeconòmica d'entitats cooperatives i associatives que treballen des de Barcelona, moltes de nosaltres amb seu social a Barcelona, però amb una voluntat transformadora a nivell de territorial, de territori català, però també d'intercooperació amb altres entitats més enllà de Catalunya, cap a un model més sostenible, just i democràtic i des de l'economia social i solidària. En concret, des de la fórmula del cooperativisme, però sense tancar les portes a les altres formes d'organització social, econòmica i democràtica dintre del sector. Som entitats BETEC, algunes de les que ja hem dit, entre elles Ceba, que és organitzadora de la jornada d'avui del projecte Monce, Azimut 360, que també he vist algú per aquí, Aiguasol, MLCAT, i també altres cooperatives que no són tant del sector energètic, sinó més del sector de l'arquitectura sostenible, com són la COL i Societat Orgànica. A més, comptem de moment, entre d'altres, amb sòcies col·laboradores com la Ciutat Invisible i participem d'espais com Coòpolis, a més de bueno, la Tania Cooperativa de Barcelona, com les diferents federacions de cooperatives de Catalunya.
la voluntat d'agrupar-se d'aquestes entitats sota el paraigües de BATEC, no? Aquesta voluntat o fins i tot necessitat de construir un espai com el de BATEC, era per donar resposta a aquests projectes que pretenen, que intenten donar respostes a aquestes necessitats de canvi de model, i per tant estem parlant de projectes que suposen un canvi d'escala respecte als projectes que poden impulsar o treballar les cooperatives en el seu àmbit individual. Per suposat, intenta defugir de tots els espais de competència, sinó que es vol afegir en el sector que ja hi ha i fins i tot aportar solucions a aquells reptes que no troben solució. I un dels eixos principals dels projectes BATEX és el de sumar l'experiència agregada de les diferents entitats, de les entitats que formen part de BATEX com a nucli radiador, però també de les altres entitats que puguin col·laborar. No hem vist algunes associacions col·laboradores o altres dintre dels processos d'intercooperació que es puguin donar. A més, dintre d'aquesta fase de projecte sí que hi ha aquesta intenció també d'incidència política i de fer de lobby del sector per intentar transformar tota aquella part de regulació o de sistema que no està funcionant o que no està donant espai a aquesta veritable transformació socioeconòmica des del model de l'economia social i solidària que promovem, no? I, per tant, es prioritza un treball en l'àmbit públic, cooperatiu i comunitari. BATEC s'està constituint com una cooperativa de serveis, finalment, una cooperativa de serveis sense ànim de lucre, en el que participen tant sòcies fundadores com sòcies col·laboradores, i bueno, també creiem que és interessant tot el procés de gestió comunitària dintre del mateix espai BATEC, entre les diferents comunitats que comporten les diferents cooperatives. De fet, molts dels elements que comentava la Jennifer no només els trobem dintre de les comunitats de barri o les comunitats energètiques, sinó que també dintre les nostres mateixes comunitats en les que treballem. En aquest sentit, alguns dels projectes que promovem que estem impulsant des de BATEC, on els que estem treballant també les organitzacions que conformen BATEC, tenen molt clar el model social que volen promoure, no? I és un model de transformació energètica basat en l'empoderament de la ciutadania, en les necessitats de les comunitats i a través d'una corresponsabilitat i de tasques compartides, no? Entenem que cadascú té el seu rol, com també deia la Jennifer abans, i és molt però és molt important també que tothom tingui tasques, responsabilitats i que hi hagi lideratges compartits i que ningú se senti exclòs. I en aquest sentit, aquest és un discurs que aplica a la transició energètica en general, però en concret una eina que creiem que té el potencial de transformació social, territorial i econòmica són les comunitats energètiques locals, enteses com tot un procés de transformació, de transformació energètica, però també de posar en pràctica la democràcia des dels barris i també això, una eina de transformació econòmica. Perquè no ens hem d'oblidar que l'energia és un bé bàsic, però també és un vector econòmic molt important de transformació socioeconòmica. En aquest sentit, no entenem, intentem defugir del concepte de comunitat energètica que es construeix en base només al vector energia, és a dir, el clàssic concepte de nosaltres posem plaques solars i a partir d'aquí intentem generar una comunitat, que és el que hem vist, que està donant molts problemes, no? Creiem que molts dels problemes a nivell tecnològic, econòmic, financer, al voltant de les comunitats energètiques o de l'autoconsum compartit, que hauríem de distingir bé els dos conceptes, moltes tècniques estan resoltes, però la part comunitària sovint està vista o representa un escull, no? I creiem que aquí hi ha potser un fet metodològic inicial que ens estem plantejant, no sé si erròniament o que potser ho hauríem de plantejar també d'altres maneres, que és en lloc d'anar a construir una comunitat energètica i després buscar la comunitat, no? En lloc d'anar a construir un projecte enginyeril i després construir la part social, o bé fer-ho de la mà, o bé aprofitar, com deia la Jennifer, que ja existeixen moltes comunitats, que en els barris ja existeixen diferents comunitats, per afinitats, per cultura, per hàbits, no? Intentar treballar amb aquestes comunitats per desenvolupar aquestes comunitats energètiques. I aquí, un dels reptes principals que, com a BATEC, estem intentant una mica abordar, tant des de la gestió comunitària, però també des de la gestió tècnica, perquè una complexitat en diversitat social també comporta, al cap i a la fi,
una complexitat amb la gestió de la demanda, de l'oferta, no? D'aquests aspectes més tècnics que potser avui estem deixant més a banda, és intentar que diferents comunitats puguin coexistir, puguin col·laborar i puguin generar, si volem dir així, una comunitat de segon nivell, una comunitat més àmplia, on poder aprofitar les avantatges de la diversitat, justament, no? És sovint, quan parlem de l'escala barri, parlem d'aquesta, bueno, d'aquesta escala molt des de la ciutat, però a nivell territorial o a nivell rural estem parlant d'altres realitats molt diferents, però sí que ens trobem que sovint les comunitats s'agrupen al voltant de necessitats o hàbits comuns i podem trobar, per exemple, comunitats de comerços, podem trobar comunitats, no, al voltant d'una escola, comunitats al voltant d'un equipament esportiu, cultural, o en general la comunitat per antonomàcia, per excel·lència, que és la comunitat de veïns, no? que és de l'àmbit domèstic. Però el fet diferencial, creiem, el gran potencial en una comunitat energètica on realment puguem optimitzar els recursos locals i intentar avançar cap a també conceptes de sobirania energètica local, resideix en intercooperar entre aquests diferents sectors. No? Com ho fem perquè aquestes diferents comunitats puguin treballar plegades. Sovint, a nivell territorial, unes són veïnes de l'altra, o fins i tot en un mateix edifici tenim diferents aquestes comunitats, no? Però sovint són comunitats que entre elles no estan tan acostumades a cooperar, o sí, i en aquests casos és el cas on cal aprofitar més aquestes relacions preexistents que comentàvem abans, no? I això és un avantatge no només des del punt de vista de la comunitat energètica, en el sentit de que ja podem treballar amb una comunitat que ja té uns hàbits de governança, de lideratge, de treballs amb equip i de més, sinó que, a més, comporta un avantatge a nivell de la gestió energètica, no? Si estem pensant en consums tan diferents com poden ser els comerços i com poden ser els domèstics, tenim una certa, fins i tot, necessitat de que aquestes comunitats puguin incloure aquests diferents perfils, no? I, per tant, superar també el concepte de comunitat energètica com només un d'aquests perfils, que sovint és només el perfil domèstic, crec que no només és un repte, sinó que fins i tot és una necessitat, no? I en aquest sentit, des de Batec ja ho estem intentant, podem dir que és complicat i segur que tothom que ho està intentant pot dir que és complicat, però sí que tenim molt clar que no té cap sentit començar cap projecte tècnic i de fet no ho estem fent així, no té cap sentit començar un projecte tècnic si no hi ha la comunitat informada i participativa. I aquí jo sí que recolliria una mica el que deia la Jennifer, i aquí es tracta, no sé si estem exactament en el moment dels Zoomscapes que dèiem, però sí que estem en un moment àlgid de la transició energètica, de les comunitats energètiques locals en concret. Només cal encendre la televisió 3 minuts per veure la quantitat d'anuncis de plaques solars del teu sostre que trobaràs, però és important intentar generar aquests espais, aquests moviments, aquests casos pràctics entre veïnes, on elles vegin que està passant alguna cosa i que s'ho estan perdent, no? Que s'està organitzant una comunitat energètica a nivell del veïnat i elles ho estan perdent. I començar amb les més motivades és un bon inici, però s'ha de tenir clar que no es pot treballar només amb les més motivades i que sovint hem de rebaixar el discurs, això vol dir que hem de trobar els espais, hem de trobar els ritmes i hem de trobar resposta a les necessitats concretes del veïnat, és a dir, no podem anar a parlar amb idioma enginyeril o d'arquitectura a les comunitats, o sigui, ens hem d'entendre i hem de resposta a les seves necessitats i intentar a partir d'aquí construir una comunitat energètica que ja pugui, pues, aprofitar totes les sinergies existents i que també amb el temps, jo crec que aquí les presses mai no juguen a favor dels processos democràtics de fons, no? I amb el temps intentar que també hi hagi un apoderament ciutadà. I en aquest sentit, jo crec que experiències prèvies, clar, des de l'àmbit cooperativista, des d'on neix Batec, estem molt clar que una forma d'organitzar aquestes comunitats locals, aquestes comunitats energètiques locals, podrien ser les cooperatives, no? I de fet treballem per veure quina és la millor, també, manera, fórmula jurídica perquè aquestes comunitats es puguin organitzar. Podrien ser una associació, podrien ser l'associació de veïns existents, podria ser una altra cosa, però també podria ser una comunitat. I si ara existeixen cooperatives de treballadores, cooperatives de serveis, cooperatives d'usuàries, cooperatives integrals, però també existeixen cooperatives d'habitatge, per exemple, no? Que s'han anat com concretant amb unes necessitats molt específiques de forma d'organitzar la vida, el dubte és perquè no poden existir
cooperatives energètiques, en el sentit de que hi ha una fórmula jurídica d'organitzar les comunitats energètiques locals i que doni resposta també a les necessitats organitzatives, perquè no només estem parlant de participació, no només estem parlant d'informació o de formació, sinó que també estem parlant, bueno, de gestió d'un servei bàsic, de gestió d'una cosa que és un dret dintre del que també podrien ser el dret a l'habitatge, però a més estem parlant d'un servei que té un cert impacte econòmic amb les famílies i també a nivell social, no? I per tant, doncs, que hi ha aquesta pregunta que nosaltres estem aquí com intentant experimentar i trobant les diferents respostes, i la veritat és que el fet de treballar amb experiències prèvies que han intentat justament consolidar conceptes com les cooperatives d'habitatge, com des de l'Ateneu Cooperatiu de Còpolis que mencionàvem abans, no? Des de les companyes de la COL que treballen més des de l'arquitectura i els processos participatius, però també experiències com la Dinamo, no? De promoció de l'habitatge cooperatiu, creiem que tot això pot ser un camí interessant també per les comunitats energètiques. I comunitats energètiques enteses en un sentit ampli. Això potser ho hauria d'haver dit al principi, però és com super automàtic parlar de comunitats energètiques quan parlem d'unes plaques fotovoltaiques i una família 2 o 10 darrere, però nosaltres entenem una comunitat energètica en un sentit molt ampli, és a dir, aquella comunitat que és capaç de gestionar, de generar la gran part o tota l'energia que els hi faci falta, de compartir-la amb altres comunitats si és necessari, no? D'establir també aquesta intercooperació entre comunitats, però estem parlant també de gestionar l'energia, per suposat de generar estalvis respecte als usos actuals, és a dir, d'avançar cap a un decreixement energètic, doncs, si no, no ens podrem autoestim renovables mai, i a més, doncs, hem de ser conscients que no només estem parlant de plaques fotovoltaiques, però és que a més no només estem parlant de l'electricitat, no? Sinó que estem parlant també de necessitats tèrmiques i tot allò que revesteix d'alguna manera el confort tèrmic d'un habitatge, però en general els usos energètics a la llar, al comerç i als equipaments. Per tant, una comunitat energètica en sentit ampli, amb diversificació de recursos renovables i locals i distribuïts, i que també aposti per una reducció, eficiència i per la gestió de la demanda a través de l'emmagatzematge i l'optimització de la gestió. I tot això a la part tècnica no té cap sentit, o no tirarà endavant, o ens trobarem esculls, o segurament pensarem que una veïna és un problema perquè és d'aquestes no convençudes que ens està posant problemes per posar plaques solars al sostre compartit d'un habitatge vertical a Barcelona, però hem de ser capaces de pensar més enllà. I si el sistema té escletxes i podem anar començant comunitats energètiques per altres bandes, aquesta veïna acabarà cedent. No totes, però quan vegin que a més hi ha un estalvi econòmic darrere, que això ho hem deixat com a banda, però també ho hem de tenir present, jo crec que a poc a poc això hi haurà un efecte dominó. I sens dubte, bueno, des de Batec i des de les que estem aquí, pues és important que també estiguem allà per construir aquesta comunitat i no deixar una mica que s'omplin tots els terrats de totes les ciutats i pobles de Catalunya amb plaques solars sense que la gent tingui ni idea del que té el sostre ni hi hagi cap construcció comunitària darrere. No sé si m'he enrotllat molt, Paco, com ho portem. Pues jo ho deixaria aquí. Perfecte, perquè és superinteressant i a part es complementa superbé amb tot el que ha explicat la Jennifer. Moltíssimes gràcies per les reflexions i no només posar la mirada en la gestió d'aquestes futures comunitats energètiques, sinó també en aquestes cooperatives i aquesta voluntat, o com tu deies, sobretot necessitat d'intercooperació, no? Que si no podem ni intercooperar, no arribarem enlloc. Des de la part tècnica no aconseguirem res, des de la part comunitària tampoc aconseguirem res, no? Tornem a donar un petit espai a preguntes, dubtes, aclaracions. Jennifer, endavant. No, només... Perdó. La reflexió... Vale. O sigui, hi ha una diferència entre la gent que ho fa voluntàriament i la gent que ho fa com a les cooperatives... com es diu, alliberades, vale? O sigui, jo soc molt, bueno, jo aposto molt fermament, o sigui, cal tenir en compte, o sigui, ho deia pel tema de vincular, o sigui, sí que actualment s'ha potenciat molt l'economia social i solidària i el cooperativisme,
està superbé perquè són com estructures molt ben organitzades i després hi ha persones amb valors que estan promovent moltes coses. No és com una cosa nova, perquè fa 10 anys o 15 el que es portava de moda era el tema associatiu, ara és el cooperativisme, i té la diferència, no?, de que hi ha moltes entitats, no?, són, doncs això, el tenir persones alliberades, jo estic molt a favor, eh? El tenir persones alliberades, estan dedicant tota la seva energia amb un sou, vale? Que és la diferència, i s'estan promovent moltes coses. Llavors, crec que també, o sigui, encara que no hem de defugir del voluntariat, i que crec que sí que estan una mica en esgotament, per exemple, les associacions de veïns i veïnes estan molt envellides, i estan a tope i no donen de més de sí. Llavors sí que és veritat que hem de buscar altres estructures, i a mi em sembla molt bé el que deia la companya, doncs perquè, o sigui, doncs per això mateix, perquè ens hem d'organitzar, i la manera d'organitzar-nos és doncs això, amb la feina, amb feina digna, doncs poder crear també comunitats d'una altra manera. O sigui, jo crec que també és o sigui, teòricament és molt lícit, està molt bé. Moltes gràcies, Jennifer. També superinteressant el que comentava la Gaia. No és només aquest, o el que comentaves tu també, no és només aquest valor, sinó també aquest privilegi, no?, com tu ara bé comentes, de poder participar en aquestes comunitats, de poder dir, vale, doncs tinc les meves 4 hores setmanals per implicar-me amb la comunitat de veïnes i impulsar el que m'interessa d'energia o de sobirania alimentària o del que sigui, no? Com ho fem perquè això no sigui voluntari, no? Com ho podem arribar a gestionar, això? De fet, bueno, hi ha un tema de que ja deia la Jennifer, però del reconeixement de la participació, i ho dèiem així, no només com perquè la gent senti que el que està fent té un impacte, perquè això sovint es dona directament com a producte de l'acció mateixa, no?, o dins de la comunitat, sinó perquè sovint no estem posant el focus en les desigualtats a partir de què tenim dintre d'una mateixa comunitat, no?, i que és molt important qui pot participar més, qui pot participar més, que menys, que al final això té un impacte directe sobre les decisions que es prenen o quin tipus de comunitat estem construint. I això és molt important. Jo crec que és un exemple que, bueno, és una mica distorsionat, però amb tot el tema del coronavirus i la digitalització ho hem vist. O sigui, la participació a tots els espais ha estat catapultada en l'àmbit digital, que té molt potencial, però que també genera encara més diversitat entre moltes de nosaltres, no? Aleshores, hi ha com molts reptes, i jo crec que en concret el tema de la participació digital és una gran possibilitat per entendre que tot ha de ser híbrid, que hem de trobar equilibris entre les diferents opcions, i per tant s'ha de trobar equilibris, per exemple, entre la participació digital i eines tan potents com tot Decidims i la participació presencial, que aporta molt més o molt diferent, i aquí estarem d'acord, però també el que comporta a nivell de conciliació de cures cadascuna de les dues metodologies, i com es poden hibridar, com podem trobar equilibris, i crec que aquí no hi ha una fórmula màgica, que cada comunitat ha de trobar la seva solució, però a més, com podem hibridar altres fórmules de participació, no?, entre aquelles persones que poden tenir unes càrregues alliberades, entre aquelles que no volen o no poden o no tenen la necessitat. I aquí jo crec que els equilibris són complicats. D'entrada, una proposta d'estructura homogènia per tothom que tingui una participació que als ulls objectius faciliti la participació de tothom, sovint no s'està fixant en aquestes diferències, no? Per tant, bueno, jo crec que és molt complex, però només partir de la visió d'aquesta partida que s'ha de tenir atenció diferent amb necessitats diferents, jo crec que ens pot ajudar una mica, no?, a reduir aquestes desigualtats que sempre hi haurà, i que fins i tot, bueno, que amb la diversitat també és important, no?, fixar-s'hi i sumar. Molt bé, moltes gràcies a les dues. Tenim una altra pregunta de l'Andrés, que si no li sap greu, com que és una miqueta genèrica, la deixarem per després de la presentació de l'Àrit, i crec que la podem complementar. Molt bé, doncs dono l'espai a l'Àrit, que és mediador comunitari a la cooperativa La Fàbrica, la qual es dedica, si no m'equivoco, a impulsar, dinamitzar i gestionar processos comunitaris. Àrit, tot teu. A veure si el sentim bé. Val, pues, em sentiu bé? Sí? Ok. I heu vist el projecte amb el que estem treballant? Es veu a la pantalla? Sí. Val, perfecte. Doncs mira, nosaltres, jo soc de la cooperativa La Fàbrica, que és una cooperativa que neix de desenvolupar projectes de desenvolupament comunitari.
En el cas, justament una de les coses que m'ha agradat molt de com s'ha organitzat això sense saber-ho és que tant la Jennifer com la Gaia ens han donat l'espai teòric, per dir-ho d'alguna manera, en el que estem, i ara jo us explicaré el cas pràctic d'un dels casos, o un cas possible amb moltes de les variables que ens han comentat la Jennifer i la Gaia. És més, un cop acabat això, m'agradaria parlar de venir un dia al barri i parlem, veient com seria intentar fer-ho amb veïns, de part una cosa molt, o sigui, un projecte amb molta complexitat, perquè també és d'un barri que és el Bon Pastor, amb una de, o sigui, d'un dels barris de Barcelona on la renda familiar és més baixa, on a part estava en tot un procés de pas de les cases barates als nous edificis, i és justament aquí on nosaltres entrem. Nosaltres el que fem, o la nostra feina, és aquest acompanyament, des de la casa barata fins als nous edificis, o sigui, des de les cases horitzontals a les cases verticals. Amb la cosa de que des del principi aquests nous edificis tenen escalfadors solars d'aigua, i o sigui, la calefacció, el sistema de calefacció d'aquests edificis és a través d'escalfament solar. I per això, justament, vam cridar a Seba i en Marc ens va estar aquí organitzant uns tallers als veïns perquè coneguessin i aprenguessin a gestionar aquest servei. El que va passar, o per més endavant, és dins d'aquestes... El Bon Pastor és un barri de classe treballadora amb una consciència de classe treballadora important. Això no vol dir d'esquerres. ¿Vale? Son, aparte, el que ha vivido en Argentina lo va a entender perfectamente. Llavors, i dins d'una d'aquestes comunitats ens va, després del confinament, ens diu: necessitem espais on poder-nos juntar totes, on poder estar totes. Van veure que hi havia el concurs aquest de cobertes verdes de l'Ajuntament de Barcelona i ens van venir i ens van dir: per què no ens doneu suport i ens presentem això per veure-ho, si podríem. Aquí començo ja amb la primera. Altres barris i altres llocs. És més, un dels greus problemes aquí és que bona part de les famílies viuen al dia, però el dia és de veritat. Llavors, aquesta inseguretat econòmica fa que, clar, com podem organitzar aquests veïns que viuen en habitatges socials davant d'aquestes situacions i desigualtats. Ells ens plantegen això, jo havia parlat ja amb en Marc, per altra banda parlo amb un equip d'arquitectes més o menys proper, i dissenyen això, i dins del disseny ens trobem que dins d'aquesta comunitat el que està treballant com a manteniment de la fàbrica de la Nissan i que té uns coneixements tècnics importants sobre tot això, de tal manera que fins i tot ella té una placa solar a la seva privada al seu jardí. I ens proposa posar plaques solars en aquesta proposta de coberta verda. Ho pensem, tal, i aquí comencem a veure les dificultats de posar en pràctica això sobre una comunitat. Com ha explicat ja la Gaia i la Jennifer, una de les primeres és les diferències dins de la pròpia comunitat. Però m'ha agradat molt tant l'anàlisi que ha fet la Jennifer sobre autònoms, igualitaristes i altres, i el tema de que ha posat, i el que ha dit la Gaia, que és que no són iguals. La primera situació de desigualtat que et trobes en una comunitat de veïns és justament que uns són llogaters i uns altres propietaris. Fins i tot en una d'habitatge social del Bon Pastor, on les coses són gent, són famílies que porten molts cops des de l'any 28 aquí, llavors han estat a la mateixa casa i ara s'espera que estiguin al mateix pis i al mateix edifici durant diverses generacions, però això no vol dir que tinguin la mateixa situació. I no només això, sinó que, com tots sabeu, la llei de la propietat horitzontal separa això d'una manera tan forta que en realitat només tenen drets quasi els propietaris. Els llogaters, si un veu, els tenen molt reduïts i més en l'hora de desenvolupar una cosa així.
Clar, nosaltres aquí, al Bon Pastor, com teníem molt clar que això és una variable que està allà, però que en realitat a l'hora de l'activitat quotidiana que hi havia hagut al barri no era tan important, i de moment el patronat ens va acceptar que, per exemple, a les comunitats de veïns tothom tingui veu i vot, encara que en última instància s'ha de fer una inversió econòmica, són els propietaris els que tenen l'última paraula, perquè la ley és així. I això, per mucho que lo puedan cambiar, que podem intentar fer coses, de moment és aquest. Llavors, aquesta primera diferència que havien esmentat la Jennifer i la Gaia, 10 de les 10 famílies o 10 grups de persones que viuen en aquests pisos, els 3 que són propietaris, un és aquesta persona que havia treballat al manteniment i que és la que porta la iniciativa, i els altres 2 estan bastant d'acord en portar-ho a terme. Aquest seria aquest primer punt. L'altre punt, així, per mi bastant important, és com fem, i que ha sortit també en el debat, un líder que porta això, però aquest líder no pot anar ell sol, perquè al final arribarà, ell caminarà, girarà cap enrere i es trobarà que no hi ha ningú. Com fem que la comunitat en sencera pugui entendre, participar, i aquí el terme aquest que ha utilitzat la Jennifer de està passando algo i és interessant participar, és interessant perquè, a part, aquí se'ns està donant ara que en aquesta escala, encara que no s'ha guanyat la segona fase, ells volen portar-ho a terme, però, per altra banda, altres veïns d'altres escales, perquè en aquest procés nosaltres portem 15 escales, ja s'han interessat i volen saber de què va això. I per mi, els altres 2 grans punts que fan o dificulten tot això a l'hora de baixar de la teoria a la pràctica serien, un, el tema de com fem o com aquestes comunitats de veïns o aquesta cooperativa, o sigui, si és una cooperativa és molt fàcil, però sent una comunitat de veïns, amb aquestes diferències entre llogaters i propietaris, més com les administracions poden facilitar o no facilitar això, i sobretot tenint en compte les diferències de classe. He dit, aquí al Bon Pastor ja veurem, volen fer activitats per treure diners, es fan la neteja de l'edifici i es fan i ofereixen i fan la neteja ells mateixos, els veïns del pàrquing, perquè els diners que anaven a destinar a això van a la comunitat i ho van estalviant per poder invertir en la construcció, en el tema de les plaques solars i poder desenvolupar tot això. Però, clar, ens trobem amb aquesta cosa, o sigui, o els veïns s'autoorganitzen per aconseguir aquests diners, o és molt dir, bueno, nosaltres vam presentar el projecte aquest i de moment, o sigui, no vam passar a la segona fase. És una de les coses que ens preguntarien. I hi ha l'última cosa que per mi és bastant, i que aquí ens hauríem d'ajuntar, i en el cas de Barcelona crec que està bastant bé, o podríem organitzar-nos bé per veure, és el tema de que, clar, i que la Gaia ho ha esmentat. Una cosa és que tu siguis autoproductor d'energia per tu i punt, i no et connectis a la xarxa. Una altra és, si t'has de connectar a la xarxa, que en realitat és el que els interessaria en el cas de Barcelona, el tema de que has de vendre tota l'energia i després la compres. Llavors, això, per exemple, el que està fent de líder en aquest cas, aquesta persona, està absolutament en contra. Ell no vol saber què és res de vendre-li a aquests lladres que es diuen FECSA, Endesa i demés. Llavors, justament per això us dic, molaria molt que vinguéssiu, ens trobem amb els veïns i parlem-ne. O primer trobem-nos nosaltres i us explico una miqueta més exactament com seria i després veure amb la pràctica amb uns veïns de classe popular, amb consciència, però amb una situació també complexa. Perquè a part amb el tema que s'ha passat de les cases barates als nous edificis, que abans la casa eres tu i no t'havies de fer amb ningú, bueno, amb el patronat, la teva relació, però ara és l'edifici i ara som entre totes que hem de gestionar les coses de l'edifici, que és la cosa que fem nosaltres.
no sé, o sigui, crec que el que he fet és posar-vos més dubtes o més o posar-vos això, però em penso que anava una miqueta per aquí, a part, he de dir al Paco, al Marc, que crec que està molt bé, perquè primer ha estat aquesta part teòrica i ara jo he posat en la part pràctica coses, els punts on m'he trobat més dificultat a l'hora de poder desenvolupar-ho. Moltes gràcies. Ah, i una pregunta, Jennifer. El teu PowerPoint el compartirem, el podrem tenir? Vale. Sí, no cap problema. Vale, perfecte. Bueno, agrair-vos a vosaltres, Àrits, per venir i presentar-nos aquestes presentacions tan interessants, pues ja està, però tot molt complementades i amb aquesta aterrada visió pràctica, no? I sobretot amb les barreres o limitacions que comentaven en la Jennifer com la Gaia, no? Amb un barri treballador, com pot ser Bonpastor, el primer que ens ve al cap és aquesta barrera o limitació de finançament, no? I com les superem i com impliquem realment a la comunitat. Hi ha diverses preguntes. Ara tenim un petit espai de debat. Marc, endavant. Hola, bon dia. Bé, jo tinc moltes preguntes i reflexions, però bueno, en faré una que tinc aquí des de fa una estona, per les tres ponents, però també per la resta dels que esteu per aquí. A l'hora d'intentar desenvolupar o promoure o implantar comunitats energètiques, el que tenim clar, almenys des de la part teòrica, és que les comunitats energètiques han d'aconseguir o revertir en beneficis socials i beneficis ambientals a la comunitat. No obstant, quan pots parlar amb els veïns i veïnes i han d'arribar a un acord entre els veïns i veïnes, gran part d'aquests veïns i veïnes, els seus interessos són més economicistes, no? I aquí hi ha doncs, aquest debat, no? Tens l'impulsor, els impulsors, els motivats que promouen aquesta comunitat, però a l'hora d'arribar a un acord i presentar-ho a tothom, doncs surten els economicistes, per dir-ho d'una manera, no? El dubte aquí, a l'hora de plantejar, nosaltres en portem una trajectòria de molts anys com a associació i dels darrers anys doncs, intentem promoure moltes coses, molts autoconsums compartits com a primer pas de comunitat energètica, i el que ens trobem, perdó, sí que una introducció molt llarga, el que ens trobem és que a vegades ens plantegem, escolta, parlem des del primer moment de números, en plata, perquè és el que al final ens trobarem, o no parlem mai de números i que els números no surtin, o, és a dir, què hem de fer amb el tema econòmic? És a dir, les comunitats energètiques són per aconseguir beneficis socials i ambientals. Hem de fer l'esforç de convèncer tothom a nivell de beneficis socials i ambientals, o hem de passar pel filtre i pel tubo i anar a buscar el millor rendiment econòmic? I, per tant, és una pregunta trampa perquè segurament hi ha una resposta més cerebral i una resposta més d'acord. Però, bueno, aquí la deixo. No, endavant, per qui es senti interpel·lada. Jo és que ja, la Jennifer ha dit una frase que per mi és molt important, que el màrqueting serveix. Vull dir, que hem d'arribar a les comunitats, cada comunitat és un món, i si tu tens una comunitat que s'han ajuntat perquè han muntat un projecte més superior urbana i el que els interessa és el medi ambient, doncs entrem per aquí. O sigui, jo crec que les escletxes d'entrada són molt importants sempre i quan no perdem de vista els valors i entenem que vagi tot de la mà. És a dir, perquè el criteri d'entrada sigui l'economicista, primarem aquest, encara que després, jo què sé, pues, les plaques i l'inversor, no? El reutilitzament dels materials, el que sigui, no sigui, ja no dic l'òptim, però el que ens agradaria, el que ens podem permetre, perquè clar, també hem de... Lo dels equilibris dintre de la participació, també hi ha equilibris dintre de tot el que suposa muntar una comunitat energètica des del punt de vista econòmic i tècnic, no? Així que jo crec que no s'ha de renunciar al discurs economicista, però és veritat que nosaltres, o sigui, es poden vendre les comunitats energètiques de moltes maneres, no? Te pongo les plaques, no te preocupes de nada, 20 anys ahorro, lo que sigui, o posem les plaques, bueno, com a mecanisme d'entrada, amb l'estalvi fem un 50-50, no? Ho reinvertim amb eficiència, amb beneficis col·lectius, amb altres coses, residus, aigua, el que sigui, però jo crec que és important, o sigui, que tampoc
bueno, ara no sé si em mullo una mica massa, però no cal ser puristes. Amb... No, no, el model que tenim és aquest i si no acceptes d'entrada tot això, no anem enlloc, perquè aleshores aquí els que ens estem... No, abans no, no, ens queixàvem d'aquests perfils que són més, més difícils de convèncer, doncs, però també pot passar per l'altra banda, no? Per la banda dels promotors. Així que jo crec que cal una mica entendre la comunitat i cal aprofitar totes les escletxes d'entrada i el màrqueting, si no, com diu. Jo ja he parlat la Gaia. No tinc res més a dir. O sigui, amb l'exemple em passa, eh? O sigui, en realitat, aquesta persona que està fent de líder pues, és un cristià de base, que creu de veritat, i ell creu en la comunitat i ho fa per la comunitat, però jo sé que un dels altres propietaris se l'ha convençut a nivell economicista. Jo la gran pregunta que faig és veritat que l'economia actual especulativa està absolutament desenganxada de l'economia que deveria ser la Gaia, però bueno, també es pot fer explicacions, perquè una no està, si estan desconnectades, però si vamos a l'economia Gaia, hay que hacerlo también. Vale, ara no us escolto perquè com tenia problemes. Jo crec que és això, no? O sigui, aquesta persona potser no canviarà de valors, però potser canvia d'hàbits. També és una altra. O sigui, no? En aquest esquema mental de informados, no informados, amb valors o sense valors, no sé, com que tenim l'oportunitat, també, si es mou tot el seu voltant cap a aquesta línia, al final no tindrà una altra que també que moure's. I potser algun dia dirà, pues, ostres, això de los valores, pues, potser és alguna cosa. O sigui, no sé com dir-ho, sinó que potser sí que és, podem canviar, no?, la consciència i crec que i la percepció. I bueno, potser ens costarà més o ens costarà menys, però potser no. I jo crec que no hem de decaure. I jo crec que això, que quan és tan concret, o sigui, és que és molt diferent a nivell global que quan és tan concret. Quan és tan concret, jo crec que aquestes escletxes, aquestes espurnes, s'han d'aprofitar. Molt bé. No sé si a part de la Niol hi ha alguna altra mà aixecada. Hola. Hola, què tal? A veure, Txema, m'agradaria fer una reflexió al voltant del que esteu parlant, i és que jo també penso que cada persona en el tema de la transició energètica, bueno, si parlem d'ecologia, de qualsevol tema, no? Però que cadascú arriba d'un costat, no? I aleshores és el que esteu dient, o sigui, estic completament d'acord. S'ha d'aportar, no?, qualsevol interès que pugui tenir una persona, ja bé siga econòmic, ja bé siga mediambiental o social, no? Aleshores... una persona entra per una manera i baixa d'una altra, no? Nosaltres parlem moltes vegades d'això, del camí de la transició energètica, cadascú ve d'una manera, però se'n baixa d'una altra i cadascú se queda en, bueno, en un punt, no? I tot és, per a mi tot és vàlid i bueno, crec que el tema és saber escoltar també cadascú les necessitats que té i exposar tots els temes. Per a mi és important parlar d'economia, parlar de medi ambient i, bueno, exposar totes les vessants. I bueno, això, a l'oficina de Xenat tenim exemple, no? Una persona ve, entra un dia perquè vol estalviar la factura, de repens s'entera de que pot canviar a renovables, de repens s'entera també de que hi ha una comunitat energètica gestant-se en el barri i, bueno, entren per factura i acaben formant part d'una comunitat energètica. Mai se sap, no? Aleshores... aprofitar totes eixes, no? Eixes oportunitats al final. I res més, bueno, vull si algú, estem, també dir-vos que estem impulsant les comunitats energètiques i, bueno, qualsevol cosa que tingueu pues podeu contactar amb l'oficina d'energia per a totes les persones que esteu així. Moltes gràcies, Carmen. Llegeixo abans una reflexió de Som Confort Solar, la cooperativa, al xat. Diu, penso que sobre això hem de saber explicar-los que ara estem en una transició energètica on tenen la possibilitat de ser protagonistes i gestors propis. I si no, els diferents de sempre quedant-se a coberta i fent negoci amb ells un altre cop.
ara tenen l'oportunitat de revertir això. Jo crec que totes som conscients, no?, que hem de fer una miqueta de front comú, com deia la Gaia, entre cooperació, des de l'economia social i solidària, per crear, la paraula potser no és l'adequada, però per crear... Ens hem quedat amb les ganes de saber què hem de crear. A veure si ens torna. Bueno, mira, si en cas passem a la mà aixecada del Manel, d'Intiom Rai, si vols comentar alguna cosa. Està silenciat, eh? Manel, el micro. Està silenciat, ara. Perdoneu, que tenia el micro apagat. Volia fer una petita reflexió, eh? Jo, bueno, sabeu que sóc el Manel Rivero de l'empresa Intiom Rai i ens dediquem a la formació, difusió, amb temes d'eficients, renovables i tal. I ara estem treballant a la Casa de l'Energia, que és un recurs públic des de l'Ajuntament del Prat. Estem intentant impulsar comunitats energètiques i estem intentant impulsar rehabilitació energètica integral massiva en la ciutat. Us faig una reflexió. Un dels problemes que ens trobem és que hi ha molt baixa formació de projectes comunitaris. La majoria de la gent no vol fer res amb els veïns. Vol individualment el seu projecte. Nosaltres intentem fer pedagogia en què? Projecte comunitari, projecte col·lectiu, projecte de comunitat i ja us garanteixo que... s'entén millor el que la gent digui aprofito un sostre públic, que és el que s'està impulsant ara, i sóc part d'aquest sostre públic, però jo individualment, que un projecte amb els meus veïns. La gent no vol saber res dels seus veïns, dels seus propis veïns, eh? I te n'adones que de 8, 10 o 12 veïns, la gent diu, vale, amb 2, 3 segur que ens posem d'acord, però la majoria no. Jo li diria al Marc, de Seva, que si no parlem de diners, el primer que entrem és quant t'estalviaràs. Hem creat un recurs que volem que sigui públic, encara està en desenvolupament, en el qual ajudem a la gent a calcular i poder fer una mica els períodes d'amortització amb les ajudes públiques, amb la reducció de l'IBI, i que la gent entengui de que sortirà a compte, que el car és no fer res i l'eina de càlcul ho demostra. No fer rehabilitació acabarà sent molt més car energèticament. Fer rehabilitació és el assenyat. Col·lectiu, el més econòmic. Però estem tenint molts problemes i és un recurs públic. I jo deixo la reflexió també oberta. Us sembla que s'haurien de generar oficines com aquesta s'ha generat en el Prat, públiques, que impulsin aquests models? Aquesta seria la primera reflexió o pregunta a tothom. I la segona, perquè entenc que projectes, Gaia, com ens explicaves, de Batec, tenim pendents una reunió, eh? Clar, des de lo privat és complicadíssim. O sigui, intentar moure una ciutat sencera, una simple ciutat. O sigui, imagineu-vos, clar, estem davant d'un repte de dimensions molt, molt potents. I la segona pregunta aniria més enllà de, per exemple, com veieu generar una comunitat energètica a nivell de ciutat? No petites comunitats de que cada bloc de pisos faci la seva comunitat, que això és complicadíssim. Una de les idees que tenim és generar una comunitat energètica a nivell ciutadà de tot el poble. O sigui, que tothom es vagi afegint, no importa que estiguis en el teu bloc de pisos, en el teu espai comunitari o te n'aprofites un sostre públic. D'intentar generar una sola entitat, perquè generar... Jo m'imagino, intentar generar una entitat en cada comunitat de propietaris seria l'unicorn, però jo diria que no arribarem. Em sembla com extraordinàriament molt més difícil. Seria una pregunta que faig, una mica dir, com ho veieu? Sí. I ja està. Gràcies, eh? Molt bé, moltes gràcies. No sé si alguna de les ponents, la Gaia m'ha demanat paraula, vol respondre? Té la Gaia, després l'Àritz, després el Marc i després l'Aniol. Antonio, ja havies parlat. T'he deixat l'últim. Gaia. No, jo no em vull extendre molt, però molt d'acord amb tot el que diu el Manel. Com plantejar transformacions a nivell més ampli? Jo crec que, bueno, justament Batec neix per donar resposta a aquest tipus de comunitats energètiques, que superen una mica l'escala
de bloc de pisos. Ara, clar, quan parlem de ciutat, pues, quina ciutat, no? Perquè a nivell de Barcelona sí que no m'ho imagino, però a nivell d'un barri de Barcelona o bueno, d'un barri petit de Barcelona i tal, pues, segurament sí, i és justament el que estem plantejant, no? I aleshores aquesta escala, clar, pues, segons quin poble, quina vila o quin barri d'altres ciutats, també és replicable. Jo crec que és una mica el model que volem perseguir. Que aquest model que volem perseguir no és la comunitat energètica que farem demà amb els diners de les veïnes, també ho tenim clar. Vull dir, perquè estem fent aquí una feina de prospecció, de trencar barreres, d'innovació, que aquí sí que creiem que l'administració ha de posar el seu granet de sorra envers dels objectius col·lectius que ens hem proposat, no? en termes d'emergència climàtica. I en aquesta línia, doncs, també les oficines dels diferents municipis o també a escales més petites, perquè a vegades les oficines municipals, i crec que això a Barcelona, a una ciutat com a Barcelona, ho hem viscut amb els PAES, per exemple, no? que coordinen des d'Ecoserveis, no és el mateix tenir una oficina al gòtic que tenir una oficina mínima cada districte si ja no referents als barris, no? És molt diferent. I aleshores jo crec que això, sens dubte, ajuda. I Manel, crec que totes estem amb la història de que les veïnes no es porten bé amb elles i és una realitat, però també no és una realitat única. O sigui, quan dèiem que els barris són diversos i les ciutats i els pobles són diversos, et trobaràs una comunitat de veïns que es porten més o menys bé i que potser és petita i de més, no? L'exemple de Rubí, molta gent, bueno, és que Rubí fan autoconsum, bueno, però a poc a poc van posant plaques i els veïns van veient que les veïnes es posen plaques i es van preguntant a veure com poden fer, com ho poden fer, si s'han de posar d'acord abans 4 veïnes que 40, doncs, òbviament que és més senzill, però també, bueno, el que dèiem abans, si hem de començar per les més motivades o per les que potser no tenien un interès aparent, però està passant alguna cosa i es volen apuntar al carro, la resta, que és més dificultós, no vull dir que les hem de deixar de banda, o sigui, però mentre ens ocupem, és com no, deixem, o sigui, no gastem totes les nostres energies només en allò que és més complicat, anem fent també amb allò que potser ens obre una mica d'escletxes, perquè la resta potser ho veurà una mica més clar. Això ens passa molt amb les comunitats energètiques, que vols muntar una comunitat energètica i la gent et diu, a veure, un exemple d'una comunitat energètica, i dius, sí, bueno, és complicat, no? La gent diu, no sé de què estàs parlant, o sigui, anem al grano, vull veure, vull visitar-ho, vull parlar amb les veïnes, no? I jo crec que això, bueno, doncs ara estem una mica en aquest punt, però que crec que ja desencadenant. I aprofito que ja estic parlant, perquè no vull parlar més, que la Maria de Zimut ha posat un comentari pel grup que crec que és molt important, que entra dintre de la diversitat que dèiem abans, però que potser en el camp energètic li hem de posar com un enfoc especial, que és tot el tema de la pobresa energètica, no? I la pobresa energètica visible i invisible, vull dir, no només les que arriben a no pagar factures i a endeutar-se o arriben a aquestes oficines que dèiem abans de subministraments bàsics, sinó totes aquelles famílies que poden tenir més dificultats, no? I que aquesta comunitat energètica comporti una solució també per assegurar subministraments bàsics i, sobretot, millora del confort, doncs aquí hi ha unes certes dinàmiques de simbiosi i mutualisme que crec que les comunitats energètiques poden oferir i que, si el que volem només és posar plaques i invertir-ho a xarxa, que deia abans d'Àrits, que és el que no quieren les vecines, doncs això no s'aprofitarà i no es farà mai. I aquesta mena de simbiosi requereix temps i, bueno, a vegades la gent té pressa i és una mica més complicat. Molt bé, moltes gràcies. Ari, tenies la matacada? Sí, ara, justament el que volia parlar era el que acaba de dir la Gaia del que ha dit la Maria de Smut, per mi és, i connectar-ho amb el que ha dit el Manel. A veure, jo crec que almenys aquí, al Sant Andreu, em penso que qui hauria de portar això és l'oficina, o sigui, l'oficina de pobresa energètica, no ho sé com o tal, però en realitat per mi el que m'interessaria seria com fem que les comunitats amb menys recursos puguin autogestionar-se, aprendre a autogestionar-se la seva energia i participin d'aquesta autogestió, perquè és quan van prenent consciència, almenys és la meva percepció. Llavors, hauria d'anar lligada d'alguna manera aquí, perquè, o sigui, en aquestes oficines, potser no tant crear una nova oficina, sinó justament com a ens públic buscar aquestes. En quant a la grandària de la comunitat, doncs jo em penso que això depèn, o sigui, molts cops és una de les variables que hi ha, juntament amb la depèn de la geogràfica, per mi aquí és bàsica, perquè probablement doncs, un poble de 20 habitants
el Berguedà pugui intentar desenvolupar-se una autogestió pròpia de l'energia d'una manera i té sentit, i en canvi el Bon Pastor pues, probablement tingués sentit fer una de tot el barri, que al final són 15.000 habitants. Llavors, hauríem de veure aquestes variables per poder veure què seria millor o pitjor, probablement. Moltes gràcies. Em faltaria el torn de paraula i li dono la paraula a la Maria d'Azimut, que me l'ha demanat i que no ha participat. Maria, endavant. Perdó, que m'he saltat, m'he colat, ho sento. No, o sigui, que em sembla molt interessant el que l'Aniol m'ha contestat pel xat, que esteu treballant des de que us serveix amb aquest tema, jo no ho sabia, vull dir, Azimut, toquem poc aquestes temàtiques i sempre és interessant veure com altres sí que les treballeu més. Però veig que, o sigui, em dóna la sensació que sempre que parlem de persones amb pocs recursos o que parlem de temes de pobresa energètica, ho mirem com molt des de sobre, no, amb una visió molt paternalista, i que potser el que deia l'Àritz ara de que realment una comunitat energètica, o sigui, com que ha de ser com una constitució en comunitat energètica una mica empoderadora, no? I també en el tema de no només de ser com receptores de recursos d'altres, sinó com d'empoderar-nos i gestionar la nostra pròpia energia i fer front a partir d'això a la pobresa energètica. Aleshores, bueno, no sé, és com, em falta com el punt aquest i crec que no hauria de ser molt complicat a nivell tècnic, a nivell econòmic, vull dir, no sé, jo he estat com pensant fórmules, però crec que, bueno, que és molt important per fer una transició energètica que no deixi de banda, doncs, jo que sé, un 20% de la població que tenim al llindar de la pobresa, que almenys aquí a Catalunya, no? Però que això que ha de ser com sempre com, i quasi, bueno, tipus molt com treballar a l'AAP, no? Vull dir que assessorament col·lectiu i que s'impulsi com des de les pròpies comunitats i que no s'impulsi com des del que ho creem com nosaltres, no? Impulsar-ho com des de dalt cap a baix, que no té gaire sentit quan parlem de temes així. I ja està. Aquesta és la meva aportació. Moltes gràcies, Maria. Super reflexió, super necessària. També ha sortit a les altres sessions, no? Com fer aquestes comunitats des d'una perspectiva de justícia social, no una perspectiva d'altruisme, sinó de solidaritat, que parlem sempre des de l'economia social i solidària. Marc, Aniol, aneu un dels dos. No sé si té relació amb aquesta. Sí, té relació amb el que diu la Maria. Sí, jo crec, Maria, que seria molt interessant que et miressis el model del que se'n diuen CAFs o de comunitats autofinançades, que és el que ens basem per fer les comunitats energètiques solidàries, que és precisament apoderar a tota la comunitat. I aquí es pot relacionar molt en passar d'individu a grup, a fer que no se sentin sols aquestes persones, sinó que puguin ajudar-se mútuament, no només a nivell econòmic, sinó a nivell d'altres aspectes. Marc, endavant. Bueno, Aniol tenia la mà alçada fa estona, que potser també vol fer comentaris sobre altres coses. Pues intentaré ser molt breu, llavors. Sí, precisament era el principi per parlar amb l'Àritz, imagina't, de la seva aportació. Senzillament, per ser molt breu, nosaltres creiem que és molt interessant el concepte de coberta verda. Nosaltres vam també apostar per un bit-hàbitat amb una coberta biosolar, que és la combinació, sobretot en temps de pandèmia, on no només estem parlant d'usos tecnològics, sinó d'ús social de la coberta, i creiem que això pot ser un model que es pugui replicar. I nosaltres el vam fer també amb un efecte de dominó, bola de neu. I aleshores, sobretot els que heu aplicat a territori, amb comunitats, inicialment, nosaltres veiem molt el que heu estat comentant, d'utilitzar un líder i donar-li recursos, un mentoratge, un suport, una assistència en el temps constant, perquè aquella persona pugui tenir sempre un suport, de dir, escolta, jo vaig tirant, però jo tinc després recursos gràfics, tinc recursos d'una persona experta que em pot resoldre dubtes i demés. Era per saber la vostra opinió sobre aquest tipus de figura i de suport. I després també comentar el tema del Montse, que és un model de negoci obert, que volem crear un pla de màrqueting. I aquí seria molt interessant l'aportació de tots els que heu estat comentant, de dir com perfilar aquest tipus de públic, quins tipus de missatges poden funcionar per desplegar estratègies diferents en aquest model. I ja està, ja em quedaré aquí, ja no diré res més. Jennifer, cólate, que eres ponente. Em sap greu, Marc, que intento no donar paraula a Ceballa que serveix, que som entitats que treballem en directe. Em sembla perfecte. Gràcies, Marc. El tema del màrqueting, els que saben moltíssim, han invertit molta pasta, són els de Hola Luz,
O sigui, bueno, vaig escriure un article comparant la luz amb som energia, és molt interessant també, que bueno, també gràcies al Paco que vam fer un estudi al postgrau que fèiem de cooperativisme. I bueno, crec que és interessant, no el comparteixo, no vol dir, però sí que cada vegada és com espiar l'enemic. Jo som molt fan de dir, a veure què hacen i per què les funciona, no? Llavors, jo crec que una mica també va per aquí. O sigui, no fer el mateix, però saber què fan i diferenciar-se. Val. Precisament aquí jo crec que una cosa que havíem de crear és un segell d'identitat, que la gent s'identifiqui amb el que estem fent. I això crec que la Luz ho fa molt bé. I nosaltres hauríem de jugar unes cartes similars, però amb les nostres cartes. Són bastant diferents les cartes, per això. Però sí, sí, s'ha d'aprendre també de la gent que està venent molt. Parlem amb el Mago Pop, que sap de cartes i de màrqueting. Sí, també deu saber l'especulació. Vinga, Marc, Andrés, i ja ho tancaríem, que ens allargarem fins a mitja. Ui, bueno, tenia molts comentaris més que bueno, reflexions. Molt ràpidament, en resposta al Manel, dic que l'exemple que va fer Rubí de promoure comunitats energètiques o promoure autoconsum, no, comunitats energètiques, ha sigut interessant. El concurs va anar com va anar, al final de les set comunitats d'habitat de propietaris, sembla que 5 tiren endavant. Nosaltres participarem en dues de les comunitats, juntament amb Copgeni, i en una d'elles amb una rehabilitació integral, una revisió integral amb ajuts i subvencions per part de l'estat espanyol. No? Per tant, jo crec que, responent ràpidament, crec que l'Ajuntament ha de tenir aquest paper de promoure aquest tipus de rehabilitacions integrals. Crec que, no, i sé de bona tinta, que a Catalunya s'aprofiten molt poc els fons de rehabilitació que venen de l'Estat, i per tant això ho hem de també explicar-ho, i explicar als veïns que si fan una rehabilitació energètica conjunta, evidentment en edificis on fa falta fer la rehabilitació energètica, poden aconseguir molts diners, molts fons, i millorar molt el confort del seu habitatge. I, per tant, el tema econòmic doncs, aquí pot ajudar, i el tema de l'Ajuntament informant i acompanyant a aquests veïns. Pel que fa a promoure comunitats energètiques més enllà de les comunitats de propietaris, la nostra reflexió és ja costa posar d'acord la comunitat de propietaris, que si a més hem de posar d'acord a més veïns, és perfecte, eh? Si podem fer-ho, endavant. Però potser podem començar amb una comunitat de propietaris i, a poc a poc, o en paral·lel, parlar amb els veïns, parlar amb els equipaments públics i començar, però no esperar que ens fiquem tots d'acord, sinó anar fent. Anem fent coses i anem ampliant, anem creixent. Aquesta és una mica la filosofia que portem des de l'associació. Molt ràpid, eh? Paper de les oficines d'atenció ciutadana o dels PAES o altres punts d'atenció energètica. Crec que el seu paper és molt, molt important i molt vàlid, però en relació al que deia l'Àritz, jo crec que el paper que estàs fent tu o que està fent la fàbrica és importantíssim, perquè vosaltres aneu a parlar amb el veí. No és el veí que ha d'anar a parlar amb una oficina. I, per tant, és bo que hi hagi una proactivitat per part dels veïns, però sovint ens trobem que hem d'anar nosaltres, els veïns, no esperar que els veïns vinguin a veure'ns. No? Per tant, important, dintre d'aquest procés d'implantació de comunitats energètiques, el paper de les entitats que esteu treballant en el territori. No? La implicació no només de les enginyeries instal·ladors, sinó del paper de comunitats cooperatives com la vostra. El tema de pobresa energètica, molt interessant el model de CAF, però sí que és veritat que, malauradament, la nostra societat, i ara generalitzaré, i faré una mica, no de demagogia, però generalitzo, és poc solidària. Quan te vas a una comunitat de veïns i li dius, escolta, doncs aquí hi ha uns estalvis, i aquests estalvis dintre de l'autoconsum compartit els podem aprofitar per ajudar a un veí, bueno, veus que tothom mira cap amunt, es distreu, jiji, jaja... Bueno, que és un tema que tècnicament es pot solucionar, però que hi ha un tema social important. No dic que no es pugui fer, dic que és un tema més social que tècnic, de fer la solidaritat. I ja està. Ja tinc més coses, però ja callo. Perdoneu, que som més tard ja. Moltes gràcies, Marc. Si se'ns està fent tard, se'ns ha tirat el temps a sobre. La nostra idea era al màxim fins a la mitja i volíem presentar l'eina que faríem servir. Hi havia una matxacada a l'Andrés i se li fan diverses preguntes pel xat. No sé si l'ha baixat o encara té la matxacada.
Està sense micròfon. Bueno, doncs res. I molt interessant, agrair moltíssim als tres ponents. Sembla que hagueu fet un grup de Telegram i us hagueu coordinat perquè us heu complementat de manera que no ens podem creure encara. I res, dir-vos només, perquè se'ns ha tirat el temps de sobre, que el model de negoci al final el que pretén és fer tot això, no? És crear aquest front comú, però sobretot fer-ho enfortint l'economia social i solidària, no? Creant aquest segell i aquesta marca que deia l'Aniol. Doncs per fer-ho realment participatiu el que volem és redactar un model que doni a les cooperatives totes aquestes eines necessàries per superar les barreres i ho farem de forma oberta, val? De moment tenim pensat fer servir un Google Docs que us compartirem, que us podíem presentar avui. Tenim un índex principal i convidar-vos quan us el passem a afegir cosetes, a modificar cosetes, posarem unes petites instruccions de com funciona, perquè avui no ens ha donat temps de presentar-ho. No sé si algú vol, té alguna pregunteta o vol fer alguna aportació final. Molt interessant també el que deia el Manel, no?, d'aquestes grans comunitats. Jo crec que des del cooperativisme també es pot respondre, no?, això. O sigui, no pretenem fer la cooperativa, pretenem fer les cooperatives, no?, que intercooperen. Doncs jo crec que les comunitats energètiques al final volen repetir aquest model, no?, de cooperativisme. Crea moltes comunitats petites, com deia el Marc, no crec que depenguin al 100%, sinó que vagin fent i vagin avançant i que després cooperin entre elles. No sé si l'Àritz, la Jennifer o la Gaia vol afegir alguna coseta més de tancament. Si no, ho tancaríem. I agrair-vos moltíssim. Dir-vos que us enviarem aquest document i us enviarem també les gravacions de les tres sessions, val? Per si alguna es va perdre alguna sessió, que pugui recopilar-la. Enviarem un e-mail de tancament en breus. Molt bé, moltes gràcies a totes. Moltes gràcies a tots i totes. Gràcies, a veure, que vagi molt bé. Vosaltres. Merci.